El govern del Partit dels Socialistes sembla que ha trobat l'estabilitat que buscava des dels inicis del mandat. En un moviment que va sorprendre a tothom, pocs minuts abans del ple d'aquest dijous es comunicava que el regidor Sergi García, del grup municipal de Convergència Democràtica de Catalunya, passava a ser regidor de govern. Aquesta decisió sembla haver estat provocada per evitar una moció de censura, que segons diverses fonts s'estava gestant per formar un govern alternatiu d'Esquerra, la UP, Iniciativa, Veïns per Rubí i l'actual Partit Demòcrata. El nou govern del PSC compta també amb el suport plenari evident de Ciutadans i Partit Popular, formacions de les quals, segons ha pogut saber Ràdio Rubí, no es descarta la seva entrada formal al govern. Així, es faria viable un govern de majoria absoluta amb 13 dels 25 regidors de la sala. El govern ha avisat que, de moment, no farà declaracions sobre aquesta incorporació, però Maria Mas, del PSC, va justificar l'entrada de Sergi García a l'executiu local durant el ple. La primera tinent d'alcalde va explicar que la intenció és aconseguir un govern estable que pugui fer front a les reformes i projectes importants que assegura necessita la ciutat. La ciutat no pot permetre's inestabilitat en un moment en el que tenim entre mans projectes molt importants i que suposen una transformació que Rubí necessita. La segona transformació més important de la nostra història, com a nosaltres ens agradaria. Hem obert portes per a tots els regidors, i per a tots els grups municipals que volguessin treballar per la ciutat. I el resultat es reflexa en aquest cartipàs. Com és lògic, el nou cartipàs municipal va eclipsar la resta de tràmits del ple. Els grups que estaven preparant el govern alternatiu i que es van assabentar del nou cartipàs pels mitjans de comunicació no van amagar la seva indignació. Vostès, sense cap mena de vergonya, sense cap mena d'ètica ni moral, doncs tiren pel dret per mantenir el poder. Ho fan comprant a qui calgui, sense cap mena d'impediment, i vostè suposo que dormiran tranquils. Ara, vostè deia, hem parlat amb tots aquells que volien treballar per la ciutat. Amb el fitxatge que han fet, això no ho aconseguiran. Només volia recordar que vostès van aprovar un codi de bon govern en aquest ajuntament, el PSC de Rubí, on deia, textualment, deia: respectarem la voluntat de la ciutadania i actuarem en lleialtat política, comprometent-nos a assumir el codi de conducta política en relació amb el transfuguisme a les corporacions locals. Vostès avui han incomplert això, no tenen vergonya. Solidaritzar-me amb el regidor del Partit Demòcrata de Rubí per la jugada que se li ha fet al seu grup és inaudita. En aquesta ciutat això no havia passat mai, que jo recordi, i subscriure tant les seves paraules com les del senyor Antoni García en relació al paper que està fent el govern en voler tirar endavant una ciutat que, al nostre entendre, no s'estimen si actuen d'aquesta manera. Per nosaltres no és una persona digna de seure en aquest ple i, per tant, no el tindrem en compte en aquest temps que queda de mandat. Jo recordo la meva etapa d'alternativa, no és la primera vegada que passa, no, el personatge ja té una carrera. Que disfruti d'aquests 30 mesos que queden de mandat i esperem amb tota la convicció que seran els seus últims 30 mesos en aquest ple. Jo, i és important, podré arribar a casa i podré mirar els ulls a qui faci falta, no només els de casa, podré mirar els de casa i a la gent que em trobi pel carrer. Jo no sé aquí si tothom podrà fer el mateix, uns i els altres, perquè en política hi ha coses que s'hi valen, però no tot s'hi val. Després de les primeres intervencions al ple, tots aquests grups van convocar una roda de premsa per oferir una valoració més a fons de tot aquest afer. Ha estat una traïció als votants, però que estic convençut que ni els votants democristians tampoc no estan d'acord amb aquesta decisió, que és molt íntima i molt personal i que és una qüestió de diners, pura i simplement. Per això diem que és un dia trist, perquè és la pitjor cara de la política i aquesta és una responsabilitat de l'alcaldessa de Rubí, de l'Anna Maria Martínez, que avui creiem que recorre el pitjor de la política, que vulnera el pacte i l'acord antitransfugisme que hi ha acordat entre totes les forces polítiques del país i que, per tant, això implica doncs, una situació encara més greu. El problema és que en aquell moment ens presentàvem una coalició de Convergència i Unió i jo vaig poder fer el meu equip amb tota la gent de Convergència i molts independents que es van voler sumar en aquesta llista, però lògicament no em competia a mi doncs,
fixar també aquelles persones de la llista que eren d'un partit que avui ja és inexistent. Per tant, ens toca a mi personalment i a tota la gent doncs, pagar una mica els plats trencats d'aquesta situació d'aquell moment. En qualsevol cas, no hi ha res que hi podria haver fet en aquell moment. No només això passa perquè hi hagi un trànsfuga, perquè hi hagi una persona en la qual ha traït no només els compromisos, sinó l'ètica i la moral, sinó el fet de que hi hagi un partit que hagi apostat per la legitimitat, o sigui, en lloc de tenir la legitimitat que li havia donat en el seu moment els vots dels ciutadans, hagi optat per guanyar d'una altra manera. Per tant, aquí, tots plegats, el que hauríem de fer reflexionar la ciutadania és quin partit ens està governant, que és capaç de donar aquesta imatge i és capaç de tirar endavant una ciutat amb aquest tipus de condicions i amb aquest tipus de política.